corro cap al paper, que ha deixat tirat la Zap, segurament, per allà. Jo m'he menjat mitja barra de xocolata, segur. O sigui, és que el primer que he fet és clac-clac. Jo estic al terra en plan, com resant a Déu que estigui viva, saps? Jo arramblo amb tot el paper que pugui, tot el paper brillant, que envoltava la xocolata. I també el de les que estaven sense obrir? Sí, li trec el paper i deixo la xocolata, fet li dono a la... Pues a la bossa que va, és que no... En repartim el botí, mentre el capità està inconscient. A tot això, mentre el capità que està inconscient, m'acosto, m'aixeco, no? M'acosto, em poso com al seu costat i li planto una hòstia, en plan... per despertar-lo. Bueno. Ho sento. Truca. Vols una abraçada? No. Ara no. Veus que no hi ha caixa, capità? Vale. Tinc una reunió urgent per tot. Nois i noies. No ho he pogut evitar. No és culpa teva. Cap problema, capità. Tot ha acabat molt bé. És culpa meva. Jo era el que era responsable de tot això i ha estat un desastre. I quasi es mor una persona al meu càrrec i hem perdut la mercaderia. Jo no estic fet per ser líder. Això passa molt. Jo no estic preparat. Això és molt dur. I me n'adono que ha estat culpa meva fer això. I crec que l'única persona que aquí ha fet... L'única persona que tenia les coses aquí clares i que actuava pel bé de tothom era la Tica. Així que, Tica, et dono el cinturó de la capitania. Jo voto perquè ella sigui capitana a partir d'ara. Vots a favor? Molt bé. No. La supermullada. Doncs, Tica, pel poder que m'és atorgat per un capità, encara que ho hagi fet com el cul, et faig capità d'aquest vaixell i et faig entrega d'aquest cinturó que durant un temps va ser de la persona més experimentada d'aquest vaixell i ara és signe inconfusible de capitana. Estem a les teves ordres. Primo, moltes gràcies per aquest honor, sobretot quan has perdut la mercaderia i m'hauré de menjar jo el marrón. No sé de què em parles.